Bona tarda a tothom, corberencs i corberenques, benvinguts a tota la gent que participa en aquesta festa. També hem d'agrair la presència avui de l'alcalde de Pallejà, el senyor Ismael Álvarez, que també el tenim aquí amb nosaltres, els regidors i regidores que tenen volgut estar amb tots nosaltres i sobretot a tota la gent que participa en aquesta festa, que per primer any hem fet un cercavila que ha portat tota més gent cap aquí. Avui doncs donem el tret de la sortida de la Festa Major 2012. Enguany el reconeixement als amics de Corbera, com sabeu tots, Creu de Sant Jordi, any 1992, que compleix el seu 50 aniversari de la primera representació del primer pessebre vivent de Catalunya. Voldria agrair a tots i a totes a les entitats que fan possible que aquesta Festa Major de Corbera sigui una realitat. A les que esteu avui aquí i a les que feu fira a les barraques i a les altres entitats on es fan actes de la Festa Major. També voldria agrair a tot el personal de l'Ajuntament que ha treballat perquè aquesta festa d'avui estigui com està, ple de gent, de gom a gom, i disfrutant sobretot de totes elles. I agrair també a totes les entitats que han estat avui aquí, el Maig que Samba, els Diablets de la Penya del Corb, el Corb i el Corbet, el Ball de la Disfressada de Corbera, el Ball de Panderetes de Sant Quintí de Mediona, el Ball de Bastons de la Palma, el Ball de Gitanes de Sant Quintí de Mediona i la colla de gegants i carellers de Corbera. Amb tots vosaltres, molta bona Festa Major i endavant!